En aquest sentit, doncs, aquest treball de proximitats concretat amb prevenció, també amb acció social i alhora també amb acció reactiva davant del delicte. I el resultat ha estat, em sembla, molt òptim des del punt de vista de la percepció ciutadana i dels números efectius de millora, no? dels índexs delinqüencials. Pensem que Manresa, vull repetir, és una ciutat segura, estem al 9% per sota de la mitjana de delictes del país. Per tant, és una ciutat segura, però també s'ha de treballar aquesta percepció. Aquest és el treball que s'ha fet. Avui tindrem l'oportunitat de veure les que seran les instal·lacions d'aquesta comissaria de proximitat, que esperem tenir-la doncs, en els propers mesos, els primers mesos de l'any 23, en el que hi haurà efectius de la policia local, efectius de Mossos d'Esquadra que patrullaran, que a més faran oficina d'atenció ciutadana i que, per tant, encara multiplicaran molt més aquesta tasca de prevenció. Al final, els secrets són tres premisses. Proximitat, col·laboració entre les administracions i posar-hi mitjans, posar-hi recursos, 840 Mossos més cada any. També és un punt estratègic perquè és una de les entrades de la ciutat, el Passeig de la República, dona directament a l'estació de la Renfe i, per tant, és l'arribada de totes aquelles persones que venen amb tren i fins i tot també de l'aparcament del centre històric, que és un aparcament molt gran, que també aquelles persones doncs, que venen a comprar al centre doncs, aparquen en aquell espai i, per tant, és una zona molt transitada. Serà un lloc molt visible i que, més enllà d'oferir doncs, aquesta tranquil·litat a tota la zona, el que ens permetrà també és una actuació molt ràpida en cas de que algú vulgui doncs, anar a informar d'un furt, d'un delicte o d'alguna situació que s'hagi trobat.